Holmes, Watson i Sir Henry Baskerville sentissin un cas realment difícil. Tot va començar una tarda d'abril en el 221 de Baker Street, quan el Sherlock i el seu amic inseparable estaven fent la patà. El doctor va agafar el diari i va veure a la primera pàgina la mort de Charles. Doncs van tenir l'obligació d'investigar el cas. Sherlock i Watson varen viatjar a Baskerville Hall. Mentre caminaven, Watson trobava unes petjades descomunals de gos. Watson, Sir Henry i el doctor Mortimer varen viatjar amb carruatge fins a Baskerville Hall. Thank you.